Bé, arribem al final de les jornades de CAPS, de les 29enes edicions, no? Amb un sentiment molt positiu per la gran participació de les persones amb sordesa i les seves famílies, per totes les preguntes que han fet, per tota la intervenció, per les noves idees i nous reptes que s'han expressat, i amb un agraïment molt important a tots els ponents. Han sigut 3 taules rodones o 3 ponències molt interessants. La primera, que ens marca una mica el futur de la recerca biomèdica utilitzant teràpies cel·lulars per millorar l'audició de les persones. Aquesta idea de combinar implant coclear amb teràpia cel·lular pot ser un avenç important pels propers anys i on ens deixa una situació molt positiva que veurà el futur. La taula rodona amb el tema de les pròtesis auditives i els audiòfons han posat damunt la taula el gran repte que hi ha. No podem seguir acceptant que les persones amb sordesa a partir de 26 anys no tenen dret a les pròtesis auditives i aquí s'ha creat una complicitat molt rellevant. La part de recerca i acadèmia per part del professor Rocarribas, la part del Departament de Salut i també el compromís del Parlament, que creiem que és crucial. El compromís del diputat Carles Campuzano que tots aquests agents participaran al Parlament de Catalunya el proper trimestre ens obre un camí importantíssim de cooperació, d'aliances i de poder trobar finalment el camí per superar això. I finalment el bloc de la cultura, com deia jo abans en una de les presentacions, ens porta ja que tothom reconeix la importància de l'accessibilitat a la cultura, ja siguin els equipaments de teatre, ja sigui el cinema, la importància de subtitular en català, en castellà, també les pel·lícules, i com això, sempre ho recordem des de la Federació CAPS, és una millora per tothom. La subtitulació per tothom fa que puguin incorporar-se col·lectius amb discapacitat auditiva, amb aprenentatge al català, amb seguiment accessible de tota la cultura. Per tant, en resum, diríem, unes jornades que creiem que han estat molt interessants per tothom, m'ho ha dit molta gent al final de les jornades, però sobretot que no queda aquí, sinó que hi ha un compromís ferm de tots els actors que hi participen i també dels premiats, l'auditori, els departaments de la Generalitat i tots els estaments que hi ha. Per tant, ens fa treballar cap al futur i per tant fem una valoració molt positiva.